Què hi fas tu aquí? No importa que cridis, eh? Què? Què dius? Què? Què hi fas tu aquí? Què no ho fas? Mirava la tele. I ta mare? S'ha quedat dormida contant un conte. Mira, ja te'n pots anar ara mateix a cercar ta mare. Tu te quedes tancat dins la teva habitació, no surtis fins demà, però fins demà fins que sigui ben tard. Entesos? No me dóna la gana. I t'he dit que no m'escupi de la cara. Nin! Que no te dóna la gana, malcriat. O vas ara mateix a cercar ta mare, o... O què? O va, manifesta't, treu l'animal que dus de dins. Perquè, a veure, tu que has volgut fer en aquesta casa, què vols? Que vols de nosaltres? En tot bé, eh? No, no! Sí, sí, confesseu. No, no és vera! Sí, senyor, en tot bé de ma mare. Sí, i què, eh? Sabia! Sabies. Xicotet, que viures, eh? Quantes en dus, ja? Vaja, vaja. Vedes que us hi roba tot, eh? Xicotet, que pobres i desemparades viudes, els hi roben en tot bé aquests torrons, eh? Sí, i què passa, eh? A mi, què pensaves fer? Amb tu! Amb tu! Pensava tancar-te a un hospici, nin! A mi un hospici? Sí, a tu un hospici, a tu un hospici! Sí, a tu! A mi? Sí, a tu! A tu? Sí, a mi! No, a tu! I després? I després? Oh, després pensava gastar-me tot. Ah, sí? Sí, I per què? amb què? Menjant calipos. Sí, calipos. I xutxes, muntanyes de xutxes. Calipos i xutxes, vinga, Oh, fartar-te. sí, a fartar-me. Sí, a tirar-me. Vinga, va, sí, això. Sí, no, què fas? Què dius? Alex, vull dir una cosa. Per favor. Una vez esparcida su orina por los alrededores y olvidándose temporalmente de sus ansias de conquista, el lirón careto reduce al mínimo sus funciones vitales y adopta un estado catatónico que le permitirá recuperar las fuerzas que ha consumido durante el cortejo. Assumpte, jo... No, feis, eh? Vosaltres feis. Jo com si no hi fos. Perdona, però sento una olor de margalides. Olor de margalides? Sí, tu no la sents? No, jo no la sento, l'olor de margalides. Jordi, tu sents una olor de margalides? Sí, sento una olor de margarides. Ara les pols? És que m'agraden tant les margalides que les sent per tot arreu. Dius això. T'agraden les margalides? M'encanten. T'encanten? Sí. Ho vaig sentir, Jordi? A ta mare li encanten les margalides. En Jordi ja ho sap. Sí. Assumpte, t'ho he de confessar. Són jo. És que avui m'he posat un perfum a base de margalides. Ah, sí? Sí. I com es diu? Se diu... Eau de Marguerite. Sí. Eau de Marguerite. Sí, Eau de Marguerite. Què passa? Mira, mamà. Té molts perfums. Mira. Oh, de Marguerite. És molt gran aquest perfum. Sí, mira, saps què passa, Assumpta? Saps què passa? Que avui m'he acabat la botella i m'hi he posat margalides. Però ja això ho faig moltes vegades, saps? Sí, inclús a vegades m'hi he posat hortències i clavells i tulipans. Ai, Oriol, que ets de bromista. I caps una figues de mort, també. Anem a sopar, Oriol? Sí, anem a sopar. No anem a sopar. Ah, no anem a sopar? No. Bé, no anem a sopar, no. Però un aperitiu pot ser? Un aperitiu? Sí. Sí, pot ser un aperitiu, sí. Què vols prendre? Un aperitiu? Sí. I a dins l'aperitiu? Ah, dins l'aperitiu? No sé, un martini?
Un martini. Sí, bé, no, un martini. Sí, bé, no, martini no, que després a vegades no m'acaba massa bé. Saps que millor un whisky. Un whisky? Sí, un whisky. Sí, bé, sí, per tu d'entrada és un poc fort, no sé, bé. Saps que millor un quantro, saps? Un quantro? Sí. No sé, és que ara també m'agafo un moment que... Saps que... un vodka. Sí, un vodka, un vodka, sí. Va prendre una tònica. Una tònica, tu. Escolta, dus aquest vestit i se'n revés. No, és una broma de les nenes, eh? Que sempre faig bromes. Sí, no te pensis que... Estes... Ah. Gràcies. Salut? Salut. Oriol! Alegria! És molt divertit! No l'he provat mai! No l'he provat, mira! Alegria! Hi ha gel? Oh, sí, és vera. Sí, és teu? No, no és meu. No? Oh, quina làmpara més guapa que teniu. Sí, és de cristal de Murano. És de quan mos van casar. És? I ja no és? Ah, no, mira, se n'ha anat. Quines coses, eh? Sí. Ah, mira, és aquí, veus? Això va ser un gel màgic, va d'aquí cap allà cap aquí. Això a vegades passa. Sí.